amb els compassos de l'himne nacional posaven final, punt i final, o se posava punt i final ja a esta crema de la falla de l'Ajuntament de València, que encara aguanta una miqueta el que és la seva estructura, perquè ja pràcticament no queda res. Desitges el quedaràs a mitges, però em sembla a mi que este lema avui quasi el podríem deixar en el calaix, perquè si desitjàvem una crema fantàstica, esta ha sigut encara molt millor de l'esperat. Si desitjàvem que esta nit fora màgica, encara ho ha sigut molt més del que somiàvem. I ara ja podem dir que han nascut les falles del 2009. Visca les falles del 2009! Quin entusiasme, sí que és de veres, perquè l'any que ve, evidentment, pensem tornar a viure en companyia de tots vostès. Moltes gràcies, per cert, per la seva companyia, a tots els telespectadors que ens han seguit a través de les càmeres de Canal 9, aquells que ho heu fet a través d'internet, i, per supost, una abraçada molt forta a tots aquells que heu buscat el calor de la vostra terra a través del canal internacional de Ràdio Televisió Valenciana. Som conscients que són molts els valencians que des de molts quilòmetres avui han estat al costat de la terra que els va veure néixer. Igual que el foc, veritat, ells segurament els haurà ressorgit el seu sentiment més valencià. La nit s'acaba, senyors, i la màgia també tornarà als carrers de València, perquè no poden ni imaginar-se com d'impressionant esta ciutat pot canviar en qüestió d'hores, perquè si ara el foc, les flames, la cendra, les brases són les ames, la multitud, la gent, en poques hores la ciutat tornarà al seu ritme tal qual ho ha fet sempre, com si fos un dia qualsevol. I enguany encara més a pressa si cap, perquè tenim en compte que el calendari seu capritxós i ha fet coincidir la Setmana Santa. I així ja saben que la Setmana Santa marinera és molt gran i necessita uns carrers ben polits per a celebrar les seues processons. Una nit que ha estat plena de sentiments, de passió, d'alegria, d'emoció, de tristesa també, i d'il·lusió, de creativitat, perquè, com dient abans, anem ja a construir, a fer les falles de l'any que ve. Pues ahí està Glòria, al costat de Laia Vacas, per cert, la representant, en este cas, de les festes de Castelló, que fa poquet acaba de deixar la Madalena. Ja saben que també ha estat molt pròxima a les festes falleres. També la tenim a Glòria al costat, en este cas, de la Vellea del Foc, la representant de les festes d'Alacant. Encara li queden per viure i per disfrutar. Un balcó de l'Ajuntament reple de convidats il·lustres, de moltíssima gent que no ha volgut perdre's l'ocasió de disfrutar tan a prop i tan en directe, evidentment, d'esta festa. Són moltíssima la gent que s'ha acostat. Ja hi està Glòria al costat de seus pares, que també han viscut molt de prop d'ella tota la intensitat del seu reinat, un reinat que no finalitza avui, un reinat que té molts actes per davant, moltes activitats, perquè Glòria serà la representant de la ciutat de València, és un símbol viu d'esta festa i d'esta ciutat. I un símbol al que encara li queda molta vida, perquè ja saben que Glòria, igual que Victòria, les dos falleres majors de la ciutat de València, ens queda molta gent per davant. Igual demà se'n van al futbol, estic pensant. Descansaran, però qualsevol no es perd demà el València-Barça, que ja ho saben que Canal 9 està preparant un dispositiu especial, un programa fantàstic, minut a minut express, a partir de les 8 de la vesprada, per a oferir-los tots els detalls d'aquest partit de tornada de les semifinals de la Copa del Rei. Ja saben que el València s'ho juga tot demà, i el recolzament ha de ser absolut de tots els telespectadors de Canal 9. A partir de les 8, ja ho saben, el previ al partit, i després, evidentment, tots i cadascun dels minuts que el València es disputarà contra el Barça. Però això serà demà, Ara el que queda, evidentment, és acabar de consumir esta falla i amb ella dir adeu, com bé deies, Julio, a les falles del 2008. I anem a veure els millors moments de la gran nit de la crema. Amb ells els deixem, senyors, senyores, moltíssimes gràcies per la seva companyia i fins l'any que ve.
En la CAM admirem les persones amb projectes.